La sàvia natura. L'avi va entrar a l'habitació molt a poc. En Màrius dormia plàcidament. El dia anterior havia estat el seu aniversari i una febre molt alta no l'havia deixat gaudir de la celebració que els seus pares li havien organitzat. L'avi li havia promès que l'endemà, si millorava, el portaria a veure el monòlit i que un cop allà tindria una sorpresa. En Màrius es va regirar dins el llit i va obrir els ulls. Primer tímidament i després amb urgència, perquè ja s'havia adonat de la presència de l'avi. Avi, avui anirem a veure el monòlit, no? Bon dia, Màrius. Li va respondre l'avi amb un gran somriure. Estava content, es notava que en Màrius es trobava més bé. Bon dia, avi. Hi anirem, oi? Feia temps que l'avi preparava la visita i sabia que aquest era el millor dia perquè el seu net gaudís de l'excursió al monòlit. La notícia ja havia sortit a tots els diaris. Avui era el dia i s'acostava l'hora. Mentre pujaven al turó, en Màrius corria al voltant de l'avi. Encara que no volia perdre's detall de les explicacions, no podia deixar de moure's. Estava intrigat amb la sorpresa que els esperava dalt del cim. Veus, Màrius? Aquí, al voltant del monòlit, hi vivien els habitants d'un poblet. Aquestes pedres escampades són les restes de les poques cases que hi havia. Ah! I ara t'explicaré la història. Els habitants tenien por de perdre les petites parcel·les de terra que els proveïen de pastura i de gra. Havien arribat rumors que uns guerrers del nord avançaven a poc, envaint les terres que trobaven al seu pas. Però els habitants d'aquell poblet no tenien armes amb les quals defensar-se. Així que en una assemblea tots van arribar a la conclusió que només podia salvar-los la mare naturalesa. Per això van preparar una festa, que era la seva manera d'agrair que tinguessin tot el necessari per viure en pau. I van demanar a la natura que aturés els invasors. I com els va ajudar, si els camps i les muntanyes no es mouen ni fan res? És clar que es mouen. I tant. Molt temps abans que tu i jo naixéssim, el món no era com el coneixem ara. La pluja, el vent, els terratrèmols i altres fenòmens modelen les muntanyes, els rius i els mars. I això ja ho sabien els habitants d'aquest petit poblet. Ah, i per això van demanar ajuda a la mare naturalesa, per fer fora els intrusos? Sí, més o menys. Ells confiaven que si la natura els ajudava, passarien de llarg. I van passar de llarg? Ara t'ho acabo d'explicar. Un bon dia, els vilatans van veure com un núvol de pols es dirigia cap al poblet. Els invasors? Doncs vaja, la natura no els va ajudar gaire. Espera, que encara no he acabat la història. Tots els vilatans es van reunir a la plaça. Sabien que no tenien res per defensar-se i van mantenir-se units, esperant el final. L'avi va mirar el rellotge. Era l'hora indicada, segons havia llegit al diari. La lluna estava a punt de passar entre el sol i la terra i va continuar explicant. Però quan el núvol de pols que aixecaven els genets començava a acostar-se al poblet, el cel es va enfosquir a poc. La natura els ajudava.
Tots es van quedar muts. Sabien que si no feien soroll, i com que la nit guanyava terreny al dia, els invasors passarien de llarg, sense adonar-se que hi eren, i podrien seguir vivint allà. Avi, però això és impossible. Com és possible que es fes de nit a ple dia? No és tan difícil. Mira, va dir l'avi mentre aixecava el cap cap al cel. I just en aquell moment, a l'hora que havia llegit el diari, la lluna començava el seu camí i s'interposava entre la terra i el sol. En Màrius va quedar bocabadat, igual com els vilatans en aquella època remota. L'avi somreia. Com ho has fet, avi? no és pas cosa meva. De tant en tant, la lluna es col·loca entre el nostre planeta i el sol i no ens el deixa veure. Això és un eclipsi i és el que va passar llavors. D'aquesta manera, els invasors no van poder veure el poblet i van passar de llarg. Tot havia sortit bé. En Màrius mai oblidaria aquell eclipsi, ni tampoc que la natura és molt sàvia.